Arts escèniques és una de les assignatures que s'incorpora aquest any a les proves d'accés a la universitat. Des de l'Institut Celestí Bellera, l'únic centre que ofereix el batxillerat escènic a la comarca, ha preparat durant el curs els alumnes de segon per examinar-se d'aquesta matèria. Tot plegat, afirmen, ha estat un repte, ja que la primera proposta d'examen no va agradar al professorat i el model d'examen oficial ha arribat en poc temps per treballar-la. Doncs ho estem encarant de la millor manera que podem, amb tots els recursos, organitzant-nos entre professors d'arts escèniques. Ha servit també per fer xarxa i esperant que l'any que ve, per el curs vinent, doncs, a l'estiu ja tinguem molta més informació d'aquests exàmens i puguem preparar-nos amb temps i amb més tranquil·litat. Els nervis es comencen a notar entre els alumnes, que estan en plena preparació per enfrontar aquests tres dies tan decisius. Estem fent classes aquí a l'institut amb la nostra professora i també a casa, doncs, m'estic aprenent jo, m'estic fent treball autònom. Sí, una mica el que ella diu, una mica amb estrès, amb pressió, perquè tenim poc temps. O sigui, és una cosa que estem preparant tot el curs, però quan arriba el curs, acaba el curs, i és com tres setmanes a l'activitat, estressa una mica, i sobretot una mica de por, pressió per les noves assignatures que no saps veritablement com seran. Aquesta incertesa se suma al fet que l'assignatura d'arts escèniques acostuma a posar el focus en la part pràctica. Malgrat les dificultats, el professorat valora positivament el fet que les arts escèniques es tinguin en compte les proves i també que tinguin pes dins les ponderacions per accedir als graus universitaris. En el fons és molt important i positiu que les matèries d'arts escèniques puguin ponderar, tot i que haguem de renunciar potser a projectes grans, no? O potser algunes pràctiques o un espectacle final professional. Crec que és positiu que es valori, no?, aquesta base teòrica en les arts escèniques i l'especialitat. El dimarts 4 de juny serà el primer dia en què estudiants de tot Catalunya s'enfrontaran a les proves que duraran 3 dies i que els permetran accedir als estudis universitaris.